Mare meva, la que ha liat Le Mans Ultimate al món del sim racing, perquè amb el que han presentat per la nova actualització 1.4 han revolucionat el món del sim racing i a tota la gent, i fins i tot han hagut de corregir certes coses. Què tal, segales i segals? Benvingudes i benvinguts a aquest nou vídeo de l'Open Norman 44 aquí a YouTube. Ja sabeu que ara estic creant molt més contingut, així que si no ho fas, no em segueixes encara, fes-ho ara mateix, fes un like i comenta què et semblarà tot això que t'explicaré ara, perquè Déu-n'hi-do, jo penso que és una de les grans passes que intenta fer una empresa al món del sim racing, una mica per intentar canviar algunes dinàmiques, i és una d'aquelles novetats que ha portat moltíssima polèmica, que han hagut de fer-se una miqueta enrere, però que fermament han decidit apostar per aquesta funció que jo penso que és desconeguda al món del sim racing. I és que Le Mans Ultimate a les properes hores posarà en marxa la seva versió 1.4, on presenta un nou DLC d'Amèrica, de circuits americans. La primera part, perquè n'hi haurà diverses parts on afegiran circuits americans, de moment amb Daytona i amb Laguna Seca. I una de les funcions que anunciaven en aquesta 1.4, i és el tema que ens ocupa en aquest vídeo, que és els jokers. Què són els jokers? Doncs bàsicament una carta que tu tens que et permet eliminar els resultats d'una cursa. És a dir, diguem, en la primera versió el que ells deien era la gent que estigui subscrita al Pro, diguem, el Race Control Pro i el Race Control Pro Plus, que és a dir, que ja tenen unes funcions. Jo, per exemple, soc subscriptor del Pro Plus. Per què? Perquè inclou tots els DLCs, pago 8 euros al mes i tinc tots els DLCs de Le Mans Ultimate. I jo, pel que jugo, em surt a compte perquè a vegades em subscric, a vegades em desubscric, si no hi jugo i tal. Bueno, total, que ells van afegir aquesta funció de joker en aquest Race Control Pro i Race Control Pro Plus. Cada 10 curses tu aconseguies una carta que el que et permetia era eliminar el resultat d'aquella cursa. És a dir, el safety rating i el driver rating, que aquí crec que també es diuen així, driver rank i safety rank, no hi havia modificació. És a dir, imagina't una cursa que et va fatal, perds molt, quedes últim, o t'estampes o el que sigui. Per tant, et baixaria molt el driver rating i el safety rating, exacte, i el que fas és no valen aquests resultats. Doncs això ha generat un rebombori espectacular, perquè, òbviament, adulterà la competició, perquè si una cursa no val pels resultats i per tothom sí que li val, doncs això és un greu problema. Moltíssima gent es va queixar, la comunitat es va queixar que això era un pay to win, val? Sens dubte, és un pay to win, perquè al final, si pagues la subscripció, pots eliminar alguns resultats negatius, òbviament no eliminaràs un resultat positiu, i per tant això és un pay to win. La gent s'ha queixat moltíssim. Penso que segurament és la primera vegada a la història del sim racing que s'introdueix un pay to win. Ara bé, també és veritat que hi ha, per exemple, moltes competicions, sense anar més lluny, les de Le Mans Ultimate, les competicions que pots fer amb Race Control Pro i Race Control Pro Plus, que són competicions setmanals i tal, que estan molt i molt, molt bé, només compten els millors resultats. És a dir, si una temporada dura 8 curses, 8 setmanes, sempre la pitjor se t'elimina. Per què ho fan això? Pues perquè tu et puguis saltar una i no passa res. I segueixes competint al campionat. Però vull dir que això d'eliminar resultats, eliminar el pitjor, ja existeix. El que passa és que mai havia existit, diguem, dins el propi sistema ranked habitual. Jo, de fet, juraria que això no existeix a cap competitiu de cap joc. Corregiu-me als comentaris. Jo penso que això no existeix enlloc, almenys dels competitius que jo conec. I, sisplau, que això no ho vegi EA, perquè això Electronic Arts és capaç d'implementar-ho a la sopa en els EAFC i tal, eliminar, pagues una miqueta més i la gent que hagi comprat l'edició Ultimate pot eliminar un resultat negatiu en contra cada 15 partits. Si això ho veu EA, si això ho veu Electronic Arts, vull dir, aquesta gent no tenen cap tipus d'escrúpols. Però què ha passat? Ha passat que ha escoltat la comunitat Le Mans Ultimate. Jo penso que és un simulador que està fent molt i molt bé les coses, molt i molt bé les coses, i ha escoltat la comunitat i han dit, mira, us hem escoltat, han tret un comunicat a posteriori, us hem escoltat i anem a fer unes modificacions a lo que havíem dit. Nosaltres creiem fermament que el sistema de joker pot funcionar perquè se't pot desconnectar el volant, pots tenir una caiguda d'internet, poden passar 1000 coses que poden fer això una mica la competició més justa. Per tant, creiem en el sistema de jokers. Però ho modifiquem. En lloc de fer-ho de subscripció per oferir, ells diuen, nosaltres el que volíem era oferir una coseta més a la gent que se subscrigui,
val? Però us hem escoltat, creiem que teniu raó, llavors en lloc de donar-ho només a la gent que se subscriu i cada 10 curses, creiem fermament que això pot funcionar i ho donarem a tothom, independentment de si està subscrit o no, al Race Control Pro o al Race Control Pro Plus, ho donarem a tothom cada una carta de Joker, és a dir, una possibilitat d'eliminació cada 10 curses. La segona carta no vol dir que l'hagis de gastar en 10 curses, vol dir que la tindràs per gastar quan tu vulguis. La primera cada 10 curses, la segona la rebràs cada 20 curses, és a dir, quan ja portis 30 curses, i la tercera la rebràs cada 30 curses. A partir de llavors, cada 30 curses. Vol dir que la tercera carta d'eliminació la rebràs quan portis 10, 20 i 30. 60 curses. És una borrada. 60 carreres és moltíssim. Poder eliminar 3 resultats de 60, aviam, jo cada 60 curses crec que no em passen 3 problemes de que se'm desconnecta, de que em cau l'internet. Però si ho reps a partir de 30 curses, eliminar un resultat cada 30 no és per res un canvi, és a dir, no em sembla una adulteració de la competició, perquè al final tu fas 30 curses, si una et mata, et va malament, la modificació és absurda, diguem, és petitíssim i sí que pot servir per a aquests casos que ells creuen que s'utilitzarà per això, que és per eliminar aquests resultats de curses, doncs això, on se't desconnecta el volant, on, jo què sé, se't cau l'internet, cauen els seus servidors, no? Que això en principi hauria d'estar solucionat sol, però bueno. I ells serveix per això. I ells segueixen pensant que el sistema de Jokers és necessari al món del sim racing i funcionarà. Penso que és una aposta arriscada per part seva, és a dir, una aposta d'una passa endavant, de dir, aquí venim nosaltres, som Le Mans Ultimate i també venim a aportar coses al món del sim racing, que no només venim a intentar implementar sistemes que ja funcionen en altres simuladors, no venim aquí a implementar les IAs mode single player que fan altres, sinó que venim a aportar coses noves. Per tant, per aquesta banda, diguem, l'intentar aportar coses noves al món del sim racing a mi sembla fantàstic. De fet, sempre defenso jo que l'avantatge del món del sim racing, tots busquem la simulació, però una de les grans avantatges del món del sim racing és que podem innovar amb el que vulguem. Això a la vida real no pot existir, i al món del sim racing sí. Llavors, jo, per aquesta banda, diguem, pel tema d'innovació d'I+D, xapó. Què em sembla a mi? Quina és la meva opinió respecte a la Joker Car? Doncs a mi us diré que m'agrada molt. M'agrada molt. Penso que, a part de que innovar està molt bé, anem a provar, i si això és una merda, ho diem després, però provar d'innovar al món del sim racing i provar d'introduir noves mecàniques al món del sim racing penso que és molt sensat. Penso que és molt sensat també que sigui, primer, per tothom, això és important, perquè els pay to win és una merda, l'altre que van fer era una merda, era un pay to win, era horrible, però que tothom pugui tenir aquesta oportunitat, em sembla molt bé. Que sigui el primer cada 10 curses, el segon cada 20 i el tercer cada 30, i a partir del tercer cada 30, em sembla una gran decisió. Penso que tampoc hi ha tants problemes tècnics com perquè fos sempre cada 10, que era el que inicialment havíem proposat, i penso que cada 30 està bé, perquè un problema tècnic cada 30 curses et pot passar. És a dir, penso que a mi no em passa, penso que el meu percentatge d'errors és bastant menor, però passa. I poder eliminar un resultat cada 30, és a dir, una cursa que t'ha patat l'internet, que està desconnectat d'això, o una cursa que t'han rebentat a la primera curva, eliminar-ne una de cada 30, penso que està bé, que tampoc modifica en excés tota la mostra, però que et pot ajudar una mica a no sentir aquesta frustració. Jo us diré, però, que les curses a Le Mans Ultimate són supernetes, superxules i molt, jo et diria que molt netes. En general, jo la gent que em trobo és gent neta i no tinc males experiències a Le Mans Ultimate, un simulador que jo penso que està fent molt bé les coses, que sens dubte ara mateix per mi és la gran alternativa a iRacing, amb les limitacions que òbviament té, perquè és una sola categoria, el WEC, però bueno, el WEC i l'European Le Mans Series, Vull dir que cada vegada també tenen més circuits, trobem més circuits, ara amb aquest DLC, doncs això ja us he dit, Daytona i Laguna Seca, que pot ser molt divertit, amb multiclasse, tot plegat, i que, bueno, que penso que està fent les coses molt bé, per un preu assumible. És veritat que aquest DLC és una mica més car, si no m'equivoco 20 euros, és a dir, 10 euros per circuit et costaria, però que, bueno, que són uns preus ja similars a iRacing, que molta gent el que deia era, ostres, una de les grans avantatges de Le Mans Ultimate era que era molt més barat que iRacing. Segueix sent
segueix sent infinitament més barat que iRacing. I hi ha una alternativa a no haver de comprar tots els DLCs. Jo, com que a més jugo a molts jocs de Sim Racing i he de distribuir una mica les meves hores, jo estic subscrit al Race Control Pro Plus, és a dir, que inclou tots els DLCs, i la veritat és que estic molt satisfet, perquè si un mes sé que no jugaré a Le Mans Ultimate, doncs cancelo, perquè aquell mes estaré més amb iRacing i tal, cancelo, estic un temps sense estar subscrit, sense els DLCs, i quan vull tornar, torno a pagar i ho tinc. També és veritat que la subscripció anual del Race Control Pro Plus crec que són uns 80 i alguna cosa, o 90, no me'n recordo. Llavors, al final segueix sent encara més barat que iRacing. Però vaja, això ja cadascú amb la seva economia, però ja sabeu que el món del Sim Racing és tot complex i complicat. Per cert, estem parlant de Le Mans Ultimate i a hores d'ara, dia 27 de juliol, que estic gravant això, hi ha molts rumors, i segons alguns mitjans com motorsport.cat, els equips del WEC ja haurien sigut informats que competiran a Montmeló el cap de setmana del 16 al 18 d'octubre. De forma oficial no sabem res, però tant de bo puguem viure el Mundial de Resistència al WEC al circuit de Barcelona-Catalunya, perquè seria meravellós. Jo l'any passat vaig tenir l'oportunitat de veure les 24 hores de Le Mans, m'ho vaig passar increïblement bé. L'any que ve penso tornar a les 24 hores de Le Mans i que el tinguem a casa nostra, per mi una de les millors competicions a nivell mundial, si no la millor, per tot el que implica i lo boniques que són les curses, és meravellós. Així que tant de bo puguem parlar molt de Le Mans Ultimate, que voldrà dir també que tenim Motorsport a casa nostra. Deixeu molts comentaris vosaltres què us ha semblat aquest anunci de les Joker Cards. Us agrada? No us agrada? Esteu una mica en la meva línia de que està bé que provin d'innovar, o en canvi doncs, tot això us sembla que no, que aquí si se't trenca el PC, pues, escolta, a patxugar. No sé, deixeu molts comentaris que jo estaré encantat de llegir-vos. Va, ens veiem al proper vídeo. Salut! Adeu!